Bon dia, sóc en Jordi Moltó, autor d'aquesta novel·la, L'alè de la tenebra, un thriller de misteri, intriga i terror que es desenvolupa durant l'últim quart del segle XX, protagonitzada per un jove advocat, en Sebastià Armengol, que coneix en una festa una noia amb qui intercanvia només un somrís, però ell queda obsedit per aquesta noia i això el portarà a viure peripècies, aventures i situacions extremes en la lluita del bé contra el mal. La història es desenvolupa força vegades en escenaris sobrenaturals, de màgia, de misteri i de la lluita contra un monstruós vampir amb qui tard o d'hora s'haurà d'enfrontar en Sebastià. L'obra és recomanable, té detalls d'humor i detalls històrics i segurament als amants del gènere us agradarà i us enganxarà. Moltes gràcies, bon dia i bon Sant Jordi.